Molt bona nit, benvinguts al panorama municipal de Sant Feliu de Llobregat en aquest mes de febrer, un mes bastant ventós, casualment una mica ventós, però bueno, com aquestes coses sempre les intentem portar de la millor manera possible, al final es va poder fer aquest Carnestoltes, aquest cap de setmana de Carnestoltes que tothom esperava ansiosament. Molt bona nit, senyora alcaldessa. Bona nit. Ventós i Carnestoltes, no? Vull dir que això sí. I amb un somriure. I tant. Perquè després del patiment vam poder realitzar-ho i vam poder gaudir tots i totes al carrer, que va ser increïble, amb aquestes 14 comparses, gairebé 1.200 persones. Va ser uns moments màgics. Sí, a més a totes les generacions, no? Perquè això sí que ha suposat el Carnestoltes, a més amb la il·lusió i les ganes després d'aquell rum-rum de ai, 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 que ho suspendrem, no? Que suposo que seria constantment, li estaríem preguntant a vostè els dies previs, no? I què passarà amb el Carnestoltes? Doncs estàvem tot el dia així, estàvem a veure les previsions, perquè una cosa és la previsió i l'altra el que passa. I a vegades la previsió és que tens unes ventades a segons quina hora comença, a vegades comença abans, a vegades no ve, el mateix que la pluja del divendres, que enlloc ens havien dit que venia pluja d'aquelles maneres, o sigui, el FECAT tampoc ho va dir, i després del que ens va passar dijous, després la pluja, les escoles que tenien ganes de sortir, de fer les disfresses, anar a l'escola també que no van poder el divendres, donada la situació, ni al pati, perquè plovia molt, van poder gaudir el dissabte. Perquè aquest dia de lliure disposició que hi havia o divendres o dilluns és unitari a tot Sant Feliu? És a dir, el divendres van estar i el dilluns festiu, no? Festiu. Vale. S'han pogut recuperar es podran recuperar de la Carnestoltes. Bueno, un èxit, no?, aquest Carnestoltes. Sí, 14 comparses, i penseu que hi havia comparses de més de 100 persones. Que no és allò que dius, no, hi havia comparses de més de 100 persones. A més, com que quan han fet el ball ja final, els donem també, per haver participat, pernils, perquè després puguin fer el berenar, es puguin trobar, i depenent del grup de comparses vam donar fins a 4 pernils, perquè si no, no donava un pernil per tothom. Déu-n'hi-do. Però, bueno, tant per les disfresses que van fer, els balls, el punt de trobada que fan, de quedar quin tema fan, fer les disfresses, trobar-se, poder-ho fer en família. I hi havia famílies que fins i tot portaven l'àvia o l'avi, que també ballava o estava per allà també col·laborant, o fins i tot amb l'armilla de voluntari o voluntària acompanyant també les comparses. Però clar, tot això, a més, sortir al carrer, que pot ser una cosa molt espontània, requereix d'una gran organització, no?, respecte a tant pública com privada. Vull dir que entre la logística de l'Ajuntament i la logística també que s'han de coordinar amb les entitats. Penseu que hi ha, des de la policia local, el tema del pla de mobilitat, per on han de passar, si està bé, les alçades que tenen els diferents elements que porten, perquè n'hi ha que venen en camions, n'hi ha que van amb el tractor i arrosseguen, hem de revisar, i després de la ventada encara més, revisar tota la ruta, que els arbres, les branques i tot puguin passar i que tot estigui correcte. Després tenim la Creu Roja amb tot el tema de voluntariat, ambulàncies, perquè, clar, tenen que anar amb alguna medicalitzada per si passa alguna cosa, tenim la brigada. És que si anem sumant, tenim tota l'àrea de cultura, tenim també tot el tema de mobilització de voluntaris i voluntàries que també acompanyen, que hi ha reunions prèvies. O sigui que tot el que està passant, a més, també el servei de neteja i recollida, per quan acaben de passar, tornar, la contractació d'escenari, un escenari que aguanti, que sigui fort, perquè, clar, ballen tots a dalt, que hi hagi les rampes d'entrada, de sortida, el presentador, i que tot vagi... I el jurat, que el jurat vam tindre persones o entitats, va estar per primera vegada al Consell d'Adolescents, que és el que tenim i el que vam
poder, a part de tindre el Consell d'Infants al novembre, ja tenim en marxa el Consell d'Adolescents, que van poder participar com a jurat. Agrair a tot el jurat que també, que està al llarg del recorregut, puntuant com ho estan fent, quins punts tenen que ballar i quina és la seva actitud, no? I també vam tindre entitats com el de Blackout School, que també estaven allà. Llavors, és tot un rodatge previ a fer-ho, patint pel temps, perquè això vam estar patint fins a última hora, i després tindrà tota la plaça 8 de març, que tenim tot el que és la zona centre de Sant Feliu, estem amb obres, perquè estem amb el tema de reconnexió d'un costat de la via amb l'altre, i hem d'estar preparant durant tot aquest 26 i 27 un costat i un altre de la via, perquè quan es mantellin vies podem connectar. Normalment ho fèiem sempre a la plaça de la Vila, aquesta vegada ha sigut a la plaça 8 de març, i dit per moltíssimes persones, i sobretot el tindre amplitud, era un punt de trobada, que estàvem tots a la plaça. Podem veure les altres comparses com ballaven, i mentre estaven ballant ja estava el jurat deliberant a veure quines comparses havien guanyat. Clar, a efectes de trànsit, de paralització del trànsit... Tallem tota l'Aureà Miró, tenim que desviar el bus urbà i l'interurbà, tot és un... Per això et dic que té que estar mobilitat, policia... Clar, perquè tallem Rambla, la Rambla Marquesa, pugem per, hem dit, carrer Mataró també vam tindre que tallar, desviar per la part de dalt, o sigui que si tallem un carrer tenim que poder desviar. Per què hem pogut fer-ho aquesta vegada? Perquè ja teníem el pont de la Riera de la Salut també obert, i això ens ha ajudat a tornar a recuperar el carrer Mataró, i previ amb la policia si es pot fer o no es pot fer, deixant a l'espai també bombers perquè surtin quan tenen emergència, que estan al carrer Mataró. O sigui, tot és un dispositiu complex perquè realment també puguin sortir. Què ha sigut més complex, aquest Carnestoltes o quan va haver-hi la Rua de Reis? Perquè, clar, quan veus que una cosa d'aquestes de cara a ir a festiu, veus la feinada que hi ha al darrere, home, sorprèn una mica, perquè, clar, tothom vol gaudir el seu poble i la seva ciutat d'aquestes coses, però vull dir que no som del tot conscients de la feinada que hi ha aquí al darrere. Sí, és exactament tota la moguda que hem dit interna de l'Ajuntament, és exacte la mateixa per Reis també. Tenim Creu Roja, tenim a tots. No vam estar al carrer Mataró perquè en aquells moments estaven també d'obres del tema de DIF i no ho podíem fer, vam fer-ho a la Riera. I per què? Perquè tenim un centre cívic i també l'avituallament, perquè ens venen també molts infants que tenen que disfressar-se'n allà, que han de poder pujar cada una de les carrosses. Els Reis ho van fer-ho des de Riera, van pujar i van fer el mateix. L'únic que vam arribar cap a pujar a carrer Roses, agafar Josep Ricart i carrer Girona, aquella cruïlla, i després ja connectar amb el que va ser l'Aureà Miró. Però, bueno, és un moment, jo crec que màgics, perquè veus tota la creativitat, el tema de cohesió entre famílies, altres famílies que són de l'escola, els nens i les nenes que veuen que els pares i les mares també s'hi posen, avis i àvies que també estan allà i ho estan gaudint. També tenim entitats, vam tindre també 5 entitats i també 9 AFAs. Jo crec que és important aquest tema, no? Va guanyar el carrer Sacramento, anava a dir, el carrer del carrer Santa Creu, que són comerciants i a més són culturals, el carrer Santa Creu també. I es posen tot l'any també treballant. És una altra tipologia que tens un barri i un carrer que es posen tots d'acord i que estan tot l'any també treballant. Els de l'entitat d'Esprodis, dels nois i noies amb discapacitat, que ho treballen amb els pares. Les AFAs, Mestral, que també va guanyar, tots
Jo, per mi, tots tenien premi, per això el pernil, que els donem a cada comparsa, perquè realment el treball que han fet, perquè gaudeixen ells, però també ens fan gaudir a tota la ciutat. I tant, i tant. Doncs m'ha agradat molt començar aquest programa amb el Carnestoltes, perquè, clar, ja ens n'anem al tema següent i anem a parlar, titulem Catàstrofes, no? Perquè darrerament, entre el fred que hi havia al mes de gener, les pluges que han tingut al mes de febrer, la ventada... Clar, a veure, tenir el municipi endreçat no és fàcil. No és fàcil, no? Comencem per el que tenim més a prop, no? Amb el tema de les ventades, que jo crec que ja ens ha quedat clar que els pins no aguanten el que aguanten els altres, no? Perquè, vull dir, és allò de dir, tenen la mala pata de ser les grans víctimes, inclús més que les palmeres, no? Les grans víctimes de les ventades. Mira, l'altre dia ho deien que des del mes d'octubre ara han passat ja 15, que no havia passat mai, 15 borrasques d'aquestes que ens porten aquests vents huracanats, ens porten mars que s'estan duent platges. Són unes situacions, jo, des que he entrat d'alcaldessa, estic obrint el CECOPAL aquest, el centre aquest d'emergències, que abans no s'havia obert. Només et dic això. Ha sigut dens i tens, o sigui, jo els tinc que explicar que ni el Parc Nadal el podem obrir, ni el Palau Falguera, els jardins els podem obrir, fins que estigui treballat, que puguin anar, puguin tallar, puguem revisar tots els arbres. La prioritat que hem tingut aquest dijous és via el tema vial, perquè teníem que poder treure arbres, almenys deixar-los tallats o arraconats, perquè tant bombers com la policia, com la Creu Roja poguessin passar. Primer eren les persones. Ho dic perquè hi havia moltíssimes trucades. Penseu que el 112 anava ja com podia, no podien abarcar. La policia local vam tindre que posar 3 persones atenent també a les trucades. La UAC no paràvem de rebre trucades perquè com que el 112 no podien trucar, llavors es anaven ja al municipi i intentàvem estar gestionant tots i totes. Vam tindre que activar l'ADF també per poder ajudar bombers. Bombers va dir que no anaven als llocs que primer eren les persones i recordem que no solament tenim els bombers per Sant Feliu. Els bombers de Sant Feliu també actuen. Tot i que hi hagi la caserna, tenen que cobrir... Tenen que cobrir-ho tot. Jo vull agrair tot amb el CECOPAL, tot el sistema d'emergència que ens vam estar reunits a la sala de plens, com que tens aquí la imatge de l'Ajuntament, vam estar allà reunits tot el dia, jo no vaig ni esmorzar ni dinar, estàvem encara a les 7, fèiem també una altra trobada, o sigui, ens vam anar trobant i reunint per anar buscant solucions, no? El tema del sistema d'emergència, i nosaltres a Sant Feliu podem donar gràcies que no vam tindre problemes de llum, però a la comarca moltes poblacions, i a dia d'ara encara no s'han refet, que van caure també, al caure els arbres, s'han endut per endavant també tot el tema d'atenció de llum, i molts veïns van quedar també sense llum. Sant Feliu no. I no hem tingut danys personals, que són els pitjors. I va volar el que no t'imaginaves que pogués volar dels edificis. Bueno, ara també jo crec que tot això ens ha de fer reflexionar sobre moltes coses quotidianes, no? Vull dir, el fet de... A veure, que normalment ja t'avisen, però vull dir que hi ha coses que hem de tenir en el nostre dia a dia, allò de dir, escolta, els testos aquests que estan en els balcons, doncs els retirem. Les uralites anem a canviar el sistema, perquè han volat uralites, i dic la marca, no?, perquè és per lo que coneixem, vull dir que és allò de dir, a veure, hem d'anar reforçant coses. Sí que hi ha hagut ventades al llarg de la història que han fet barbaritats, no? Però jo crec que ara hem d'estar en mode no d'alerta permanent, que no està malament, però vull dir que sí que la prevenció, que això és molt important, i tenir seny, pel vent, per l'aigua, pel que sigui. No, hem de controlar fins i tot que a vegades posem, i ha sortit volant,
a dalt dels edificis, que tens una terrassa gran i poses perquè no et vegin, i poses aquell... El bru, tot això, sí. Encara que sigui natural, va sortir volant, però tot, fins i tot lligat i tot d'alt a baix. Van haver edificis que vam veure imatges, no, també, d'edificis que havien fet obres l'any passat, però tot el que van fer d'obres va baixar tot una part de dalt també, contra tot un cotxe, i hi ha moments que pensi els arbres també sobre algun dels cotxes, perquè clar, són d'aquelles coses que no pots preveure, però sí que hem de les que puguem preveure tindre de ser conscients. Van sortir també aquells espais que tens tapat també del balcó, que li poses, que ho tapes i que tens un avancer més, i vidres, van sortir també els vidres volant, perquè fimbreja, fins que l'arrenca i el treu de lloc. Llavors és una manera que tots i totes veiem que la situació està canviant, que no són les mateixes, perquè diuen, no, doncs a la part nord hi ha tramuntana i porten temps i no els hi passa tot això, però és que són ràfegues, és que és molt diferent. Allò és un vent continuat i sempre bufant del mateix lloc. Aquí no, aquí aquestes ràfegues fan revolada i llavors sí que arrenca i treu. Hem vist en les imatges també de televisió taules de ping-pong d'una terrassa sortint volant. Sí. Ha sortit volant tot el que es podia, però en aquest sentit nosaltres ens ha passat amb equipaments també. Per exemple, el Juan Carlos Navarro, per seguretat el mantindrem tancat, reubicarem, i aquí demano, i vull agrair a l'entitat, al CBS, la disponibilitat de poder acompanyar el complex que ha enviat també, com que fan també activitat en allà, de tema, ja portem molts anys amb el tema de gimnàstia, també de la gent. No només es fa bàsquet allà, es fan més coses. Es fan moltíssimes més coses. Van a entitats de discapacitat també a fer també exercici, perquè clar, el Palau és un pavelló que és gran, i es pot fer paciència a tots, però primer és la seguretat. La seguretat d'aquella taulada que hi han anat els tècnics de la casa, ara portarem una empresa també que ens assegurin, i si hem de canviar tota la taulada, doncs canviarem tota la taulada. Però en aquest cas farem tots el que puguem. Vull agrair també a Sant Just i a Esplugues que hem trucat i que si ens deixen pavellons per poder fer el tema federat si ho necessitem i podem treballar conjuntament, igual que ho hem fet també amb algú altre quan ho ha necessitat. Però vull agrair-ho perquè jo crec que en aquests moments la solidaritat i entendre el que ha passat i que no és fàcil d'un dia per l'altre tornar a estar bé, perquè s'ha de poder reparar. La taulada també de l'Auditori del Palau Falguera també s'ha aixecat, hi ha trossos aixecats, doncs tenim que treballar-ho. Llavors, posar-ho tot una altra vegada al dia ens costarà un temps fer-ho. Amb tot i això, ho torno a repetir, és un tema material, el material es pot solucionar, el tema de la vida, com ha passat a aquella dona que ha mort en la seva fàbrica perquè una taulada d'un altre lloc li ha caigut i ha mort, o en aquest cas els voluntaris, com a nosaltres ens passa amb l'ADF, que venen a ajudar a tallar i a obrir espais per ajudar els bombers també, i han tingut la mala sort d'estar una a la UCI i són 3 persones. Sant Boi, la veritat és que ha sigut un dol. En aquest cas, agrair també a tothom que es va mantindre a casa i va estar atent també a la situació. Vaig fer un vídeo, vam estar comunicant sempre cada trobada que fèiem del Cecopal perquè veiessin en quina situació estaven i que poguéssim anar explicant quan va començar també ja a baixar les freqüències del vent, però que per seguretat que no sortissin, perquè no sabem l'arbre que no ha caigut si una branca passa i et cau per sobre, perquè està en perill. Per això el tema de revisió, per això he comentat que sí que vam estar revisant tot el camí de la rua, tots els arbres, i si vam tindre que podar algun per acabar-ho de treure, els vam tallar per acabar de treure el que eren branques per al camí i deixar-ho tot amb seguretat. Aquesta és la que té que prevaldre en aquests moments de dificultat, però una mica esgotats perquè és que és una borrasca darrere d'una altra.
I aquesta, igual que hi havia gent que deia, bueno, doncs la part de Girona aquí no ens ha arribat res. S'ha d'estar previngut i vam rebre més cap a aquest costat. I per no dir la resta d'Espanya, que hi ha poblacions senceres que han tingut que marxar de casa seva. Sí, sí, el cas perquè els aqüífers per sota han pujat, surt aigua per les cases... Són entre Cadis i Màlaga. I a més fan vibracions aquestes, que no són terratrèmols, però són vibracions aquestes de les aigües per sota, i solucions n'hem de trobar, i la paciència que hem de tindre. I per val salvar vides. Clar, i a més, amb les pluges anteriors que van haver-hi, que també van ser importantíssimes, Sant Feliu surt a les notícies perquè hi ha hagut un talús a l'alçada de les vies del tren, que una mica més enllà la notícia és a Molins de Rei, però qui sortia era tal, no? Però vull dir que l'afectació va ser una afectació general. Sí, perquè en aquells moments sortíem del Cine Baix, que acabàvem de posar, La Rosa de la Ciutat, el Joan Nicolau, i vèiem el documental de la Torre de la Presó, i ens sortim per la porta, tenia la notícia aquesta. Van estar treballant a DIF tota la nit fins a l'endemà, però penseu que és un espai d'obra. No és que un talús o que hagués caigut alguna cosa a les vies, no va caure res a les vies. Per sota de vies hi havia una distància entre la via que passa el tren, perquè n'hi ha dos, per la que passa el tren fins al talús eren 4 metres, però per seguretat van aturar la freqüència de l'R4 de lo que era Martorell a Hospitalet. Van estar treballant tota la nit, l'endemà sobre les 10-11 ja estava, tenien que venir a revisar i assegurar que el que havien fet d'obres estava correcte, i una vegada van poder revisar-ho i que estava correcte és quan es va obrir el pas. Però penseu que és una zona d'obres que el que fan és posar pilones per aguantar aquests talusos. Però ja teníem tota una part feta, i quan ja van per fer la següent, quan es capsen per sota per començar seguint treballant, el que es va trobar és que va baixar. I per seguretat ja van comprovar que era millor, assegurant-nos a tots plegats, no obrir el pas. Però zona d'obres, si no tinguéssim tot l'altre i hagués sigut només zona d'obres, dius, vale, és la tarda-nit i l'endemà al dematí hagués sigut, però clar, se sumava a tot, i llavors tothom s'espanta, lògicament. Podem dir que això no va afectar en el que és les obres del soterrament? No, a continuar. L'únic que sí que van assegurar, posant diferents pantalles de ciment que les van anar col·locant perquè ja no tingués moviment aquest talús i poguessin continuar treballant com estan treballant. Penseu que els 3 quilòmetres estan acabats, penseu que són 34 metres del que és la superfície fins a baix on estan posant les vies, i que cada nit estan posant les vies. O sigui que l'obra continua, l'estació nova, encara que no veiem per fora, estan ja des de baix pujant, que hi haurà totes les escales mecàniques, ascensors i a més que això serà el tema final, i estan treballant-hi, o sigui que no s'ha aturat absolutament res. I anem a tempos, o sigui que tota l'obra del que s'ha fet no han tingut cap problema, que això també és un gran perquè entre pluges, vent i tot, i treballant nit i dia, o sigui, porten treballant nit i dia, recordeu, des d'octubre del 2023, que van començar ja els camions a treure cada hora, cada mitja, dia i nit, i no han parat. I caps de setmana, o sigui que la gent que està treballant que a vegades diuen que hi ha unes màquines que fan un soroll, dic, que han de tindre per poder respirar els que estan treballant a sota, perquè us he dit la profunditat, i la profunditat, repeteixo, és que tenim rieres, tenim torrents, tenim connexions de tuberies enormes de més de 3 metres de diàmetre que porta aigua potable d'Esplugues, passa per on està el pont de la Riera i travessa el riu cap a Sant Vicenç dels Horts. És el món desconegut. És el món desconegut del subsol. Del subsol. El canal de l'Infanta l'hem tingut que
posar cap a un altre costat, l'han redissenyat per poder continuar perquè afectava el sifon que van fer en el seu moment de la Riera de la Salut, pensant que el tren, i està per molt per sota, passaria el que és el sifon per sota i el tren soterrat per sobre, és al revés, ha anat més a sota del sifon. Per això anem 34 metres per sota. Déu-n'hi-do. Són molts. Jo, quan vam començar amb un panorama d'estiu visitant aquestes obres, doncs hauria de ser això, la Riera el 23, no? A la Riera Païssa. Teníem que tallar-la, que no l'havíem I tallat. aleshores, clar, tothom preocupat, l'afectació del trànsit i tal. Senyora alcaldessa, quins són els caps pensants que han tingut que patir? Bueno, han tingut que patir, ho sé, però a la ciutat ha anat mutant, no?, el tema de ara prenem aquesta decisió perquè tenim aquesta obra i llavors ara s'ha de passar per aquí. Ara allò què és un consejo de sabios? No, molta enginyeria, mobilitat, fer prediccions de com es comporta la mobilitat que ja tenim, per dir no, tenim busos interurbans. Clar, és que a més donem pas a tema interurbà. Perquè a més aquí afecta moltes regidories, no? Vull dir, afecta moltes decisions. Molt, tenim el tema del que és el departament amb el tècnic de mobilitat, tenim l'enginyer també de l'Ajuntament que treballem juntament amb Adif perquè ens posem tots d'acord. El tema semafòric que hem anat baixant 10 segons d'un costat, 5 segons de l'altre, fem un gir a l'esquerra, com a Josep Gaspar, que girem a l'esquerra perquè no tenim Riera Païssa, no podem girar a l'esquerra ara per Ansel Clavé on està el casal de joves, perquè si no, no podem fer també que el no poder pujar per Riera Païssa, Joana Raspall pugui passar i passin per el tema d'aquest d'Ansel Clavé al costat del casal de joves. És tot una enginyeria de mobilitat increïble, que a vegades no ho veiem, però que l'afectació dintre de la gravetat d'obra que és i el que hem anat tallant, perquè pensem, Riera Païssa tallada, en Riera la Salut tallada, sí? A més, quilòmetre i mig, un pas d'un altre, Montejurra fins al carrer Comerç, és 1,5 quilòmetres, que és l'únic que tenia tothom per anar a la part nord, o sigui, de vies cap a muntanya. Són més de 27.000 persones que hi viuen, i han pogut conviure i la Sanson, la carretera de la Sanson tallada. O sigui que la mobilitat de la ciutat ha sigut complexa, però hem intentat també treballar-ho. El tema de la mobilitat caminant, el que hem posat també és allà on teníem, on està la Unió Coral, una mica més amunt, posar un bus gratuït, tant a l'SF1, a l'SF3, els que paren allà, que et porten cap a l'altre costat, siguis gran, petit, jove, mobilitat o no mobilitat, ho tenim gratuït per poder també gestionar-ho. A vegades em pregunten fins quan, dic, miri, fins que s'acabi tot. Dic, per què? Perquè després tenim que treure, nosaltres no, però Adif ja ha aprovat també el projecte i la licitació per treure les vies i la cadenària. Clar, que aquestes... La nostra feina quina és? Està preparant, per això fem zona centre, que a més també pugem per Pi Maragall, tindrà que connectar amb el carrer Girona perquè, clar, voldrem anar al nou Cap Rambla Centre d'Urgències, 24 hores, que ja la Generalitat, ja aquest 26, ja es posarà el projecte executiu i per licitar. Començaran les obres el 27. Això vol dir que encara continuarem en la legislatura que ve, en els inicis, amb obres, el que és el pàrquing de la Rambla, allà anirà el nou Cap Rambla, amb el centre d'urgències també, però hem de poder-hi arribar, Els de la part de vies cap al riu han de poder travessar i els de les vies cap a muntanya han de poder arribar a l'estació. Llavors, uns i els altres ens hem de moure. Conta Vilardaga, diguéssim que la mobilitat serà en vertical i no en horitzontal, perquè si no repetiríem Rambla Marquesa i repetiríem l'Aurea Miró, i si volem que sigui una zona segura, saludable i sostenible mediambientalment, hem de fer que aquell espai sigui un ecodistricte, que és el 1,5 quilòmetres en plan horitzontal que hem de prohibir
passar busos, el que farem és en vertical. Roses connectarà, el carrer Santa Creu, que hem parlat, també connectarà, Comte de Vilardaga, el Picasso també ha d'ajuntar amb què és Can Magines. Totes aquestes verticals és les que treballem, que són més d'11,5 milions d'euros, aquest treball, i que podem estar orgullosos perquè tindrà projectes ferms i concrets de renaturalització, reconnexió, han fet que el PAI, que és aquells fons FEDER, abans li dèiem, van canviant de nom, tinguem 4,5 milions que ja ens han atorgat. Hem de poder... És un treball conjunt que jo crec que és important. I tot això comunica-ho a la població. És complexa. Aquí té que ser, perquè clar, hi ha canvis que són, diguem, més dinàmics, altres que això durarà tant de temps, no? Com s'organitza una cosa d'aquestes? Perquè clar, has de comunicar-ho amb la policia, però clar, hi ha els cartells, els avisos, les xarxes... L'alcaldessa que va fent vídeos, quan hi ha coses que són complicades, ja surto i explico. Com vam tallar la Riera de la Salut, vaig sortir dient-ho. Quan aquest estiu passat, al mes d'agost, vam poder obrir Riera de la Salut, també ho vaig dir, dic, home, almenys si és segur ja que es pot obrir, perquè sota ja està tot consolidat, la cimentació de tot el túnel, i no hi ha vibracions i no hi ha possibles moviments de terra, llavors es van poder obrir, però fins en aquells moments, per seguretat, no vam poder obrir. Llavors, què va passar? Quan començar el curs al setembre, que ja teníem la mobilitat, podíem passar amb el cotxe, caminant, vam treure l'estintolament aquell que hi havia, s'ha d'anar a poder explicar. El mateix que ens va passar a Montejurra, que del tema dels camions i el moviment que s'està treballant a la Riera va fer un assentament. I l'assentament va fer com un badent, i tothom espantat, i el que tenia, vaig anar-ho a explicar, i que hi havia, li dic xinxetes, que són uns sensors que posen allà, per al tema de vibracions, quan es va solidificar, perquè és una riera, es va ja assentar, llavors el mateix Adif ja ens ho ha aplanat i és com si no hagués passat mai res. Però tot és complex i tenim la sort, dintre de tot, que tenim mobilitat tant per carretera amb el bus com amb el tram, que en moments com el de l'R4 a nosaltres també ens ha ajudat a poder moure població i que la gent pogués arribar al lloc. Com en diuen, és que no tenim autobús directe a Barcelona. Bueno, en tenim l'X43, que és al final del carrer... Nosaltres estem a l'Avinguda del Sol i per Sant Joan d'Espí és 11 de setembre i més del 70% de la població de Sant Feliu és el que la fa servir. L'únic que sí que han ampliat més freqüència des de les 7:30 fins a les 9:30 o 10 del matí, hi ha més bus per poder portar tota la gent. I per la part alta de Sant Feliu també tenim l'X30, que en aquest cas és Mas Lluís, Sant Feliu, Mas Lluís, Sant Just, que hi ha vegades que no és perquè entri més a dintre i donar una volta, que també ho hem demanat, però que tenim diferents... Jo crec que a vegades és conèixer què tens, no? L'L61 i l'L64 passa per l'Aureà Miró, agafa tota la població de Sant Feliu per al tram i després ja gira per l'autopista, se'n va ja directament en el tros de TV3 i ja agafen allà. Llavors crec que compartir, que agafi la població de Sant Feliu, que agafi la de Sant Just i també te la porti ja directament a la Diagonal, també ho tenim. Ara estem demanant que l'L51, a veure si alguna franja d'horària pot entrar-hi, pogués entrar també, en aquest cas també per la B23 i així ja agafar. I a més l'autobús i els autocars estan prenent molta, sobretot amb les darreres incidències, darreres i antigues incidències de Rodalies, no? Vull dir que l'autobús també ha de prendre també el seu paper de servei públic, que això no ho ha deixat mai de fer. No, i a més hem pogut construir aquest any passat, aquest 2025, el tros de Busbau, que
que a més anem molt més ràpid que fa via. Jo crec que... Ho dic perquè com que es veu que qui ha governat uns quants anys aquesta ciutat, de cop i volta se'n dona compte que necessitem un bus ara directe a Barcelona i està demanant signatures, que em sembla una barbaritat, veient la situació i veient o no entenent el que tenim. I no entenem que n'hi ha busos que no són de l'àrea metropolitana, que en aquest cas són de la Generalitat. Ara la Generalitat ha de fer el nou procés de contractació de les noves línies perquè caduca i estan fent el projecte i nosaltres ja ho hem sol·licitat també. Llavors és allò de... Ara, per què? Perquè la gestió tenim un tema complicat i ara de cop i volta un es desperta. Doncs, senyors, han estat governant i no s'han donat mai compte d'això, però tenim un X43 a la part sud o de cantó de baix cap al riu i tenim l'X30 a la part nord. I, a més, en el centre de la ciutat tenim l'L61, l'L64, que ens passa per l'autopista amb un carril especialment perquè puguin connectar i puguin anar més ràpid. I l'altre... Tenim totes les altres línies de bus i el tram, que esperem que Esplugues ens deixi passar l'altra línia de tram i puguem anar també, tinguem dos a Sant Feliu en el seu moment, que tinguem per poder arribar al Brogi, que és el que dona la volta, i puguem tindre un ja també més directe. Però tot això s'està treballant. Llavors, demagògia, la que vulguin, però la realitat és que tenim i donem respostes. Dintre de tot això hi ha hagut una petita illa de pau, que ha estat aquesta inauguració de la plaça allà a Can Bertran, que he vist que a més ho han celebrat per tot lo alto, en el sentit que allà ha participat geganters, han participat molta animació popular, en el sentit que allò era un racó per les famílies i pel jovent i per la canalla. Sí, m'estic doble orgullosa. Una, perquè a l'espai de divulgació de la cultura popular i tradicional ho vaig fer quan estava de regidora de Cultura, que va ser difícil perquè en aquells moments ningú veia la situació, perquè ara ho veiem un barri, en aquells moments no veies res. En aquell moment veies fàbriques velles, allò que no hi havia edificis, i ho estaves muntant, però la decisió de que sota, que fos per l'escola Tramuntana, per nens i nenes amb discapacitat, igual que el de davant seu, Marquet Molins també, que també és per les famílies amb discapacitat també, són recursos comarcals, però patíem també per la nostra entitat que teníem d'Esprodis, que en vez de marxar a Molins de Rei cada dia amb un autobús poguessin tindre un espai, tinguéssim un recurs comarcal. I per l'altre, a més vam fer un conveni amb Geganters de Catalunya en aquella època també, que és el que preval ara també, i estem les nostres figures, més les figures i l'arxiu de Geganters de Catalunya en aquest espai. Llavors, allà vam estar-ho treballant de tindre totes les figures que en aquella època, si no, estaven totes tancades i no sortien només que per festes. És un espai de divulgació, està obert dilluns, dimecres i divendres perquè tothom pugui entrar i si no té aquelles vitrines meravelloses perquè si està tancat els nens i les nenes puguin veure quin és el seu patrimoni festiu, perquè és un patrimoni. Tant l'immaterial com el material. El material el tindrem amb aquestes meravelloses gegants, capgrossos, turcs i cavallets i tot el que es va inventar el Josep Maria Palet, que estan allà, que les tradicions sempre ha d'haver-hi algú que tingui aquesta ànima creativa d'aquest imaginari i és seu. Recordem que va haver-hi una moció el 2015, per això dic doble. Primer una, per aquest sentit, perquè ha ajudat a que el patrimoni funcionés i que tinguéssim relleu i que poguéssim entrar a les escoles a fer tot un treball i que ara totes les escoles tenen el seu gegantó, que no hi era. Aquest treball ha sigut constant. I el 2015 perquè va haver-hi una moció per poder posar un carrer al seu nom. Fins ara, torno a estar i governant, per mi és retornar, és fer un homenatge a aquestes persones, i en aquest cas amb ell,
tot aquest treball que va fer, que va pertànyer a Roses Blaves a Sardanes, que després a l'Esbar, que va estar a l'ACF, que va ser president després de l'ACF, però tot aquest imaginari no el tindríem i jo crec que és de rebut poder fer en un espai que no tenia nom, i és en aquell espai que era davant del casal de joves, allà on hi ha la palmera, on hi ha el centre... Doncs no, que sigui la plaça amb el seu nom, amb la família, amb tota la família cultural de la nostra ciutat i que ho poguéssim celebrar i ho poguéssim fer-ho. Era per mi, per això dic doble orgull per la ciutat, retre homenatge a una de les persones que va perdre la vida molt jove, en el 91, i que en aquells moments, que ara ho veiem molt clar tot i que tot és molt fàcil, però recuperar tot el tema festiu, crear de nou els que no tenim i de més, eren moments de transició, moments complexos, perquè una vegada ja tenim els ajuntaments democràtics, ho veiem molt clar i molt bé, i l'acompanyament. I abans, totes aquestes persones ja ho estaven treballant. Ara que li posem nom a tot, i quan es parla d'activistes culturals, i penses en tota aquesta gent que han deixat un llegat important en el món de la cultura popular, aquests sí que eren realment activistes, lluitadors, i no sé quantes més qualificatius els hi podríem deixar, però vull dir que rebre una herència d'aquesta mena és poder també deixar una herència a les properes generacions, i això és important preservar-ho, i que tinguin un lloc estable, que tothom sap, que hi hagi una referència. Amb el tema de la cultura popular hi ha molt encara que parlar i bé, llocs així són dignes de ser visitats pels del poble i els que som de fora del poble. Sí, perquè és que no hi ha un altre espai d'aquests... Tenen Berga amb el tema de la Patum, però un altre així no... Tothom té uns gegants que sé dintre de l'Ajuntament, en el tema de la biblioteca... Vas a mirar a tot arreu, però un espai que parli, que tingui aquest punt de divulgació i, sobretot, d'orgull de ciutat i de capital del Baix Llobregat. Clar, és el que estava pensant, com a capital, evidentment. Com a capital. També l'altre dia, aquest mes passat, vam estar que serem ciutat de Trabucaire. Però també tenim que, clar, hi ha trabucaires aquí en el Baix Llobregat gràcies a una família també de l'Aujar que van venir amb 3 o 4 anys i que són 2 germans, més els que hi havien de Sant Feliu i que munten per la comarca els primers trabucaires. Vam estar agafant el tema de l'altra població de Súria i serem ciutat trabucaire. És orgull, ens hem de sentir orgullosos de les persones que en aquests moments tan difícils com és el tema del tardofranquista, el tardofranquisme era difícil. Una vegada el primer ajuntaments democràtics estava tot per fer, siguessin d'un color polític o d'un altre. Però el previ a totes aquestes persones que volen recuperar en moments de dictadura tot el que es va perdre en la guerra i que no es podia tirar endavant, tornar a mirar quines figures tenim, què hi ha, l'imaginari, el de cada municipi, les danses. Me'n recordo estar de professora i estàvem amb el Santi Riera i fins i tot amb tot el tema de l'abat de Montserrat d'aquella època, que estàvem allò buscant les danses populars, recollint tot. És un treball immens, però jo vull posar molt clar el que és el previ ajuntaments democràtics, que està tot per fer escoles, CAPs, recuperar en aquell moment és molt més fàcil que quan ja no hi ha un dictador. Però totes aquestes persones, igual que Josep Maria Palet, i ell representa molts altres també que l'acompanyaven, és importantíssim. Sí, perquè a més estem parlant de cultura catalana. Per això t'estic dient. A l'hora de qualificar lo de català a la cultura, davant del franquisme no estava molt ben vist. Per això vull posar-ho en valor, perquè jo crec que és important en aquests moments, i a més aquest any, que són els 90 aniversari del cop d'estat, i entrem en una guerra,
90 ja, van perdre molt, però hi ha molta gent que no va marxar, molta gent que es va voler quedar i allà intentant vèncer una cosa i una altra, recuperar aquestes tradicions catalanes, la nostra llengua i les nostres tradicions i el nostre patrimoni. Bueno, que la gent vagi prenent consciència, vull dir, perquè aquestes coses no pots badar, perquè a vegades es No, tornen a repetir. la democràcia no ens la van regalar. Van perdre moltes vides, es va treballar molt des de l'associacionisme, les entitats, persones, al final són persones que estan al capdavant per poder recuperar. Bé, doncs aquest programa que l'hem dedicat al mes de febrer, abans d'acabar, que tenim aquests 4 minutets, anem a parlar que tenim el mes de març aviat. El 8 de març. I tenim un 8 de març, que vull dir que abans només es celebrava el 8 de març, però ara ja la cosa s'escampa més pels dies previs, no? A Sant Feliu tenen pensat organitzar actes importants al voltant d'aquesta diada internacional? Sí, tenim fins la plaça, que t'he dit abans de la cavalcada, de la rua que van fer tan meravellosa, és la plaça 8 de març. I la plaça 8 de març té aquest sentit en un espai de fàbriques, on les nenes eren obligades als 6 anys a anar a treballar a les fàbriques, on hi ha un taler per recordar-les també amb elles. Hi ha totes aquestes dones treballadores que no hi havia cap dret, absolutament, ni a les hores de treball, ni a res, ni la lluita també de poder tindre una primera escola de nenes que poguessin estudiar. Llavors hi haurà tota una sèrie d'actes i, com fem cada any també, de poder-ho treballar. Ho treballem amb el Consell de Dones, que des d'aquí agrair-los tot el treball i les decisions que es van prenent, aquestes trobades, xerrades, presentació, la biblioteca se suma, les entitats s'hi sumen. Ha de ser un tema de compartir i de poder fer com aquell arbre que vam posar en homenatge a les dones també a la plaça 8 de març, que és una olivera. L'olivera amb tot el que representa de fortalesa, de continuïtat, al llarg que algunes tenen més d'un segle. Aquest punt de reconèixer-les a totes elles, a cada una de les seves fulles, aquell brot que fa, aquelles olives que poden fer, que som totes i totes nosaltres, que no ens han regalat res, que hem estat lluitant molt per tindre drets, seguim lluitant per tindre drets, seguim lluitant perquè les noies cada vegada tinguin estudis, que puguin estar en llocs directius, perquè ni els sostres de vidre ni les terres enganxosos hem d'aconseguir que els sous, que hem d'aconseguir que també entenguin i les puguem acompanyar i puguem orientar també a que tot aquell moment que tenim d'intel·ligència artificial i que tot va molt bé i que tot és el tema tecnològic, si no hi ha dones que estan en aquell costat, penseu que no pensaran i no tindran el reconeixement també de les necessitats de la dona. Llavors, aquí, aquest 8 de març, treballem, recuperem i vull agrair al Casal de la Dona la trobada que també vam tindre, perquè feien el recull breu també de la Joana Raspall, tots aquests reculls breus que dones a partir de 16 anys s'hi poden apuntar, o en trobem com a ajuntament i farem aquests relats que els puguem escoltar, que els podem treballar i puguem tindre un premi també, com tenim amb el Martí Dot de poesia, que animo tothom sempre a presentar-se, aquestes dones i aquestes joves que també hem de poder entrar en el món de la poesia, animar a partir d'aquestes edats de poder participar. Tindrem aquest espai i tenim una sorpresa, que és dones que inspiren, que tots veiem noms de dones als carrers i no sabem qui són. Posarem uns cartells per anar explicant aquestes dones, si han vingut del món de la política, si són poeteses, si són escriptores, si estan en el món del teatre, com la Maria Xirgo,
i com la Montserrat Roig, que tenim la biblioteca, anar explicant que hi ha activistes, hi ha dones que en el món de la cultura no se les pot silenciar ni en el món on estan, farem aquest recorregut per aquestes dones que inspiren, puguem posar aquests cartells. Doncs moltíssimes gràcies, senyora alcaldessa. Ens tornarem a veure en aquest març de color lila i res, desitjar-los que s'acabin les ventades i les pluges i tinguem una primavera magnífica. Bé, toquem fusta, que per això tenim la taula. Toquem fusta. I a vostès també moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Ens tornarem a veure, com els deia, el proper mes de març aquí a Panorama Municipal de Sant Feliu de Llobregat. Que tinguin molt bona nit, molt bona setmana i ja saben que aquest programa el poden veure a través de les diferents remissions i també a través de la xarxa a etv.cat. Bona nit, senyora alcaldessa. Fins la propera. Fins la propera. Moltíssimes gràcies.